La primera onada de calor de l'estiu ha disparat el consum elèctric a les Balears, tot i que a les llars molts consumidors fan tot el possible per aguantar les altes temperatures sense disparar la factura. No, intentamos no estar en casa en las horas más fuertes y abrir las ventanas de noche. L'aire condicionat en tinc, però el poso més dues horetes. Segons les dades d'Endesa, des de dimarts creix la demanda elèctrica a les illes. Les puntes s'han registrat dijous i divendres, amb un increment d'un 20% respecte de fa una setmana. Tenim dues puntes. Tenim una punta al migdia, sobre la 1:30, que és l'hora que tots som a casa nostra, dinam, bars, serveis, organismes públics, hotels, i una segona punta damunt de les 8 del vespre, 8-9 del vespre, coincidint també amb l'encesa de l'enllumenat públic. Endesa s'estima que la demanda es mantindrà alta durant el cap de setmana, però sense superar els valors dels dies passats. Tampoc no s'ha arribat encara al rècord històric del sistema elèctric balear, que és de 1.345 megawatts. Aquesta punta màxima del sistema balear data de dia 4 d'agost de l'any 2017, és a dir, fa dos anys que no tenim rècord absolut i estem encara per davall d'aquestes puntes. Les puntes solen ser la segona quinzena del mes d'agost, coincidint amb les màximes temperatures i també la màxima ocupació turística i residencial de les nostres illes. Per estalviar la factura, Endesa recomana mantenir el termòstat a 25 graus. Recorden que cada grau menys suposa un increment del 5% del consum.